Des d'en Comú Podem Mataró estem molt satisfets pel darrer acord tancat pel nostre grup parlamentari i el govern de la Generalitat en relació als pressupostos de l'any 2023. És moment, davant de la situació de crisi actual, d'unes noves majories al nostre país, majories d'esquerres, per no deixar ningú enrere i per protegir la gent treballadora, per protegir les classes mitjanes d'aquest país. És un bon acord no només pel país, és un bon acord també per la nostra ciutat, per Mataró. És un acord que posa l'accent en avançar cap a la transició energètica, per exemple, amb l'impuls de la comercialitzadora d'energia pública a nivell de la Generalitat o amb un paquet d'ajudes directes a les persones i les comunitats perquè puguin instal·lar plaques fotovoltaiques a les seves comunitats. És un acord bo també en l'àmbit de la salut, perquè hem aconseguit arrencar el compromís de que passarem del 17% del pressupost a l'atenció primària fins al 20% amb el compromís d'arribar al 25% l'any 2025. En què s'ha de traduir això? S'ha de traduir en reduir les llistes d'espera per tenir accés al metge de capçalera a un màxim de 5 dies. Però és un acord també que incorpora més pressupost pel dentista públic i també per l'àmbit de la salut mental. És un acord també molt important per l'àmbit de l'habitatge, una de les grans prioritats que també es treballant a la nostra ciutat, amb la creació de 4.600 nous habitatges a nivell de tot el país, amb la incorporació de 500 habitatges a les meses d'emergència i amb la incorporació també d'habitatges procedents de l'àmbit de la Sareb. I a més incorpora un pla de rescat social que incorpora elements com, per exemple, 86 milions per l'ajuda al pagament dels lloguers dels habitatges de totes les persones i també amplia per l'any 2023 les mesures per facilitar la mobilitat sostenible, és a dir, les bonificacions en l'àmbit del transport públic, així com també l'ampliació de la T-Jove fins als 30 anys, així com la T-16 a l'àmbit de tot Catalunya. Un gran acord com deia, pel país, un gran acord per la ciutat, que a més tenim un compromís clar i concret en un tema d'especial importància per nosaltres, com és la posada en marxa del sociosanitari que durant tants anys venim reclamant.